el vídeo anterior havíem treballat què és una adreça IP, no? I hem explicat que és un conjunt de 4 números decimals o 8x4, 32 bits, que el que fan és identificar cadascuna de les interfícies de xarxa de les nostres màquines, o de les nostres mòbils, o dels ordinadors, o dels routers, de manera que es pugui enviar informació entre uns punts i d'altres. Doncs també vam explicar que les IPs tenen dues parts. Una part que jo havia ficat en color groc, que era la part de xarxa, que diem, i una part que és la part de host, d'equip, no? Que havíem dit també. I es podia relacionar amb, per exemple, la xarxa seria buscar l'edifici on tu vius i el host la casa on tu vius, no? Jo estic a una xarxa que és tal i dins la xarxa hi ha 40 ordinadors, no? O igual, no? Jo visc en un edifici que té 4 plantes i dins la planta hi ha o dins l'edifici hi ha 20 cases, no? Pues seria una cosa semblant. I que per a poder saber quina part de l'adreça IP és de xarxa i quina part de la IP és de host, fèiem servir la màscara de subxarxa, que són un conjunt de bits que, si estan a 1, indiquen que és una part de xarxa, i si estan a 0, indiquen que aquesta part és de host. Per exemple, jo puc dir que aquesta adreça 192.168.0.12 té aquests 3 primers bytes de xarxa perquè la màscara de subxarxa és 255.255.255.0. Els uns, insisteixo, per a la xarxa i els zeros pel host. I també van dir que n'hi ha una altra manera d'expressar que jo podria escriure així: 192.168.0.12 barra 24. I aquest 24 representa que són els uns que té la màscara, que són 8 més 8 més 8. 8 per 3, 24. En aquest cas, si us hi fixeu, tinc la major part de l'adreça és de xarxa i una part petita és de host. Per tant, la pregunta seria: quants ordinadors diferents pot haver-hi en una xarxa com aquestes? Per exemple, en la xarxa 192.168.0, quants ordinadors pot haver-hi? Doncs pot haver-hi tants com combinacions puc fer amb aquests 8 bits. Com tothom sap, 2 elevat a 8 són 256. Per tant, en aquesta xarxa 192.168.0 pot haver-hi 254 ordinadors. Ara veurem per què. Aquí podem generar des del número 0 fins al 255, és a dir, 256 possibilitats, però realment li hem de restar 2 ordinadors, perquè hi ha 2 adreces que no podrem fer servir. Però aquí podem veure que en aquest cas puc fer servir 254 equips, que és un número que està bé. I quantes xarxes diferents puc crear? Doncs fixeu-vos, puc modificar aquests números i aquests i aquests. Ostres, per tant, són moltíssimes possibilitats. Són 256 d'aquí per 256 d'aquí per 256 d'aquí. Podem fer la prova amb la calculadora i podem multiplicar 256 per 256 per 256 i veurem que hi ha moltíssimes possibilitats de xarxes diferents. D'acord? Llavors, aquest tipus d'adreça amb la màscara de subxarxa de barra 24 m'ofereix xarxes petites, de pocs ordinadors, però moltes xarxes diferents. També tindríem la possibilitat de crear una adreça tipus aquesta, on tenim 2 bytes que són de xarxa i 2 bytes que són de host. Igual que hem dit abans, fixeu-vos els uns de la màscara de subxarxa per a la xarxa i els zeros per al host. En aquest cas l'adreça seria 172.17.23.44 barra 8 més 8, 16, no? 16 uns, Repeteixo, aquest número indica el número d'uns que té la màscara de subxarxa. És una manera ràpida i senzilla de dir-ho. Llavors, la pregunta seria: quants hosts possibles hi ha en aquesta xarxa?
Fixeu-vos que aquí hi ha molta més combinatòria que abans. Val? Abans n'hi havia només 256, anem a veure ara quantes possibilitats n'hi ha. Doncs s'haurà 256 per 256, però recordo que li hem de treure 2, que ja explicarem després per què, i quedaria 65.534. Clar, llavors, aquestes xarxes, aquest tipus de xarxa amb una màscara de subxarxa tipus 16, em permet menys xarxes, unes 65.000 xarxes em permetria, però cada xarxa pot tenir molts més ordinadors, 65.534 ordinadors diferents. I per últim tinc aquesta xarxa on la màscara de subxarxa indica, fixeu-vos que és 255.000, indica que només el primer byte és de xarxa i els 3 bytes que venen després són de host. Per tant, aquesta adreça seria 10.0.2.15 barra 8. Val? El 8 m'està dient els uns de la màscara de subxarxa que només són 8, la resta està a 0. I aquí podria haver-hi, doncs fixeu-vos, podria haver-hi 256 per 256 per 256, recordo que hem de restar 2, per tant 16.777.214, mare de Déu, hi ha uns quants, podem copiar, m'ho he d'aprendre, no, ho copio d'aquí. Molt bé, doncs ja veiem que hi ha com 3 concepcions diferents de xarxa, no? Poques xarxes amb molts ordinadors, xarxes mitjanes o un número mitjà de xarxes amb un número mitjà d'ordinadors i moltes xarxes amb pocs ordinadors. Llavors, penseu que cada organització o cada empresa o cada empresa proveïdora d'internet té necessitats diferents i algunes empreses necessitaran moltes xarxes amb pocs ordinadors i d'altres necessitaran poques xarxes amb molts ordinadors. De manera que el que s'ha decidit és que tothom pugui tenir la seva resposta, no? que pugui haver-hi dins de totes les possibilitats que ens ofereix IPv4, doncs que hi hagi algunes adreces d'aquest tipus, d'altres d'aquest tipus i d'altres d'aquest tipus. Molt bé, d'acord. Llavors, aquest primer grup d'adreces en les quals la part de la xarxa és només un byte i la resta és per a host, li direm que són de classe A. Direm que són de classe A. Vale? Aquestes on hi ha igual número de xarxes que de PCs, li direm de classe B. I aquestes on hi ha moltes xarxes i pocs PCs, li direm de classe C. Però a més, el que hem fet és hem repartit o hem definit quins rangs d'IPs fa servir cadascun dels tipus de xarxes. Per a què? Perquè si tu vols muntar una xarxa de classe A, no faci servir qualsevol IP, faci servir les IPs que diríem que estan no permeses, però sí, diríem així, catalogades. Molt bé. Llavors anem a veure ara en quines IPs hauríem de treballar per tenir classe B, classe A, classe B i classe C. Comencem, doncs, per les de classe A. Les adreces de classe A, fiquem aquí, classe A, són totes aquelles a les quals el seu primer bit és 0. Vale? Aquests 8 primers bits els diem el primer octet. Llavors, totes aquestes adreces, les quals el primer bit del primer octet és un 0, són de classe A. Val? Per tant, seran de la U.X. Seran de la U.X.X, o sigui, de la U.0.0.0 fins la, clar, la que tingui aquest 0 i tot uns. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anem a mirar la calculadora.
anem a mirar la calculadora i vamos a ver, anem a mirar quin és el número en binari 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1 al, falta un 1, al 127. Llavors, des de la 1, 0, 0, 0 fins la 127.000 són adreces de classe A. Insisteixo, són totes aquestes, les quals el primer bit és un 0. Totes aquestes xarxes tenen en comú que el primer byte és de xarxa i els tres següents és de host. Per tant, la màscara de subxarxa de les de classe A sempre serà 255.000. És a dir, aquí tot uns i aquí tot zeros. 255.000. La manera senzilla de recordar-me és això, que aquest primer bit sempre és 0. Per tant, seran tots els números que jo pugui formar amb un 0 aquí, que és des de l'1 fins al 127. D'acord? I són aquestes xarxes les quals hi ha poques xarxes, vale? Però tenen moltíssims equips, vale? 16 milions d'equips cadascuna de les xarxes. Això, la classe A. Continuem per la classe B. La classe B. La classe B són totes aquelles xarxes les quals comencen per 1 i segueixen per un 0. Vale? Les de classe B són aquestes que hem dit que tenien la meitat de l'adreça de host de xarxa, i l'altra meitat de host. És a dir, 255, 255, 0 o 0. O també podria dir 1/16, no? Perquè aquí hi ha 8 i 8, 16 bits. Llavors, quins números des del 128, no? Si vinc aquí a la calculadora i faig 1 i tota la resta de zeros, i falta un 0, és el número 128 i l'últim serà el 10, 11, 11, que és el 191. És a dir, a partir del 128 fins al 191 són totes les xarxes de classe B. D'acord? Insisteixo, una màscara de tipus 16, 255, 255, 00, i on tenim més xarxes en menys ordinadors, uns 65.000 ordinadors per xarxa. I per últim, encara que hi ha més, però ara anem a veure les que a nosaltres ens interessen són les de classe A, B i C. Llavors, les de classe B són les que comencen per 1, 1. Val? Si fem en la calculadora 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, veurem que és el número 192. Llavors, a partir del 192 són de classe C, que el que hem dit, si recordeu, és que són xarxes les quals tenen 3 bytes de xarxa i un byte de host, vale? Que són 255, 255, 255, 0, o també ho podrem presentar amb un /24, que és 8 més 8 més 8. D'acord? I és aquesta xarxa. Aquí hi ha moltes xarxes amb pocs equips. Si t'hi fixes, la grandíssima majoria de les xarxes locals de vivendes, petites oficines, totes les que no necessiten molts ordinadors són d'aquest tipus, de tipus C, i normalment comencen per 192.168. D'acord? Doncs amb això ja hem vist els tipus de xarxes IP
què podem trobar? De classe A, de classe B i de classe C. Les de classe A començaven per 0, les de classe B començaven per 1, 0 i les de classe C comencen per 1, 1. This point in time I left the world behind.